que no digas que nos hemos visto. La passarel·la 080 Barcelona Fashion ha tancat aquesta tarda la primera edició amb les propostes de la dissenyadora Teresa Helbig. Inspirada en una artista japonesa, la col·lecció per la tardor-hivern del 2008 està marcada pel volum, amb els colls elevats i distorsions a les espatlles i els malucs. Els colors estan inspirats en la gamma de les pedres precioses, com el rubí i el topazi, i els teixits són la seda, la llana rentada mesclada amb seda natural i el vellut. Amb aquestes propostes s'acaben els 3 dies de la passarel·la 080, on han desfilat 12 dissenyadors emergents. La pròxima edició es farà al setembre.